Bon dia a totes i a tots. President, consellers i conselleres, autoritats, amics i amigues. Avui tinc el plaer de presentar a Elena Cebrián Calvo, consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. I m'han de creure si els dic que és una de les experiències personals més grates que m'ha proporcionat este primer any de govern, que és haver conegut Elena. Una dona que sota una aparença de fragilitat, amaga una solvència tècnica, una fortalesa vital i una intuïció política difícil d'igualar, igual, pròpia d'una dona que ve d'una estirpe de dones fortes. I es tracta de tres valors adquirits per una trajectòria vital que han unit de manera indissociable la seva vocació i la seva professió. Vida i política són una mateixa cosa en Elena Cebrián, tal com sempre hem reivindicat des dels moviments feministes. Si no és personal, no és polític. I si no és polític, tampoc és personal. L'actual consellera va aprendre a estimar la terra i el territori de la mà dels seus pares, Rafa i Palmira, que sentien passió per la natura, per la terra, pel mar, per les muntanyes i pels rius del nostre país. Tanta passió que entre passeig i passeig, entre recorregut i recorregut, desgastant la sola de les espardenyes quan podia caminar, perquè en moltes ocasions Helena, anava sobre els muscles del seu pare. El matrimoni junt a altres aventurers i utòpics van recuperar en ple franquisme el Centre excursionista de València, que es va convertir en una impressionant escola de formació per a amants de la natura, de la fauna i flora i d'estima pel territori. Un territori a més indissoluble de les persones que l'habiten, persones com la seva iaia Paquita, una mestra republicana represaliada com tantes i tants milers de mestres republicans, que li va traslladar la consciència social i un sistema de valors que van ajudar a conformar el compromís cívic i social que ara manté. Una dona, la seva iaia, que va pertànyer a una fantàstica generació de persones lliures, de dones lliures, que van obrir camins impensables en la societat espanyola dels anys 30, com van ser el naturisme, la igualtat entre homes i dones, el dret a l'amor, i el dret a la passió. Parlava abans de la intuïció política i la fortalesa vital d'Helena, que poden explicar-se per aquests antecedents biogràfics. Per aquestes dues qualitats van acompanyades d'una enorme solvència tècnica. Helena Cebrián és enginyera agrònoma per la Universitat Politécnica de València, amb un expedient brillant. És experta en gestió mediambiental per la Universitat Politécnica de Madrid i té formació en polítiques públiques i relacions internacionals i també en gestió financera de fons europeus. I sap el que és guanyar-se el jornal treballant de becària fins que va aprovar amb el número 1 l'oposició al cos d'enginyers agrònoms de l'Estat. I va entrar a treballar en el Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació, on va ocupar diversos càrrecs de responsabilitat, entre els quals podem destacar el de subdirectora general adjunta d'Estratègies de Desenvolupament Rural o el de directora adjunta de l'Organisme Autònom Parcs Naturals, entre molts altres. Però res d'això la faria diferent a qualsevol altra persona amb un gran currículum. La fa especial el rigor, la capacitat intel·lectual i de treball i el compromís polític que no necessàriament partidista i subraia això, que són els aspectes on brilla. Descobriran en Elena Cebrián, les, les persones que no la coneguen, una persona minuciosa, detallista, que sap apreciar el valor dels detalls xicotets. Saben que jo sóc una apassionada de tot allò xicotet. Com correspon a una bona ambientalista, i si m'apuren, com correspon, i és propi, d'una dona. Una dona que valora els detalls aparentment poc significatius perquè contenen símbols capaços d'explicar grans coses. Per al Consell és un luxe ara amb Elena Cebrián. Jo encara recorde la primera conversa telefònica que vàrem tindre les dues. Li tremolava la veu, a mi també, però ho dissimulava un poc millor, perquè ens enfrontaven a les nostres ports d'alguna cosa que fèiem per primera volta, i que fèiem per primera volta les dues, que era assumir la responsabilitat de formar part del govern valencià. I recorda aquella conversa, els detalls, que de moment se queden entre ella i jo. Haver abandonat la seva vida professional en Madrid per retornar a la seva terra i posar-se el mono de faena del treball per la recuperació del nostre país, un país que ha sigut saquejat econòmicament i democràticament, però també ambientalment. Recuperar el nostre país significa recuperar també el nostre territori, el nostre paisatge. Durant massa anys, l'economia especulativa i fictícia, basada en el taulell i la rajola, han omplit el litoral de ciment i s'han abandonat a llauradors, a ramaders i peixcadors. Alguns van confondre un país amb els pais. Per això recuperar la nostra autoestima com a poble passa també per recuperar l'estima per al nostre territori, per la gent que es guanya la vida amb el treball de la terra i el mar. I tot aquest treball el du a terme una persona d'aspecte fràgil, que amb normalitat, sense estridències, amb molt de treball i molt de diàleg, escoltant la veu de la societat civil, va posant ordre en un sector molt desordenat, com per exemple el de la gestió de residus, que en molts casos ha provocat l'enverinament de la terra, dels aqüífers, de l'aire, i que ha provocat múltiples procediments i sentències que ara li toca gestionar a ella, però que ho està aconseguint amb acord, amb diàleg, amb consens, amb perseverància. De la mateixa manera que també s'estan posant les bases d'un nou model de gestió de residus basat en el sistema de dipòsit, d'evolució i retorn dels envasos de begudes. Un sistema compromès amb el medi ambient i l'economia perquè genera ocupació ecològica i lluita contra el canvi climàtic. Tampoc no és casual que en el nom de la conselleria el canvi climàtic tingui una presència una gestió sostenible dels recursos i una logística que minimitza l'impacte en el medi ambient, que és un dels compromisos del govern del Botànic pel que fa al nou model productiu per al qual treballem, l'eix 4 del Pacte del Botànic. En este nou model productiu s'incardina també l'impuls d'una nova política agroalimentària, un sector bàsic de la nostra comunitat, com ho són la modernització de les estructures agràries, el foment de productes de proximitat i l'establiment de mesures per rejuvenir la població agrària, així com el suport a l'agricultura ecològica per fer-la competitiva i atractiva econòmicament. Llàstima que el dia que presentàvem el programa d'agricultura ecològica esclatara justet el cas taula, quedant en molt tapat esta bona notícia. No tinc dubte que ens parlarà d'esta i moltes altres coses, com per exemple que l'aigua, els rius, no són per a separar la gent, sinó per a atendir pont entre els pobles, perquè afrontar uns models antics que enfrontaven pobles i persones per un trist rèdit electoral i partidista, ara ens trobem amb una persona com Helena Cebrián, que aposta pel diàleg i la defensa dels drets de qui més ho necessita, des de la col·laboració i el consens. Amigues i amics, són moltes reptes que esta gran dona afrontarà i afronta cada dia. I ara, quan acabem, acabem d'escoltar-la, estic segura que arribaran a la mateixa conclusió que jo, que ho aconseguirà. Qui ja conega Elena Cebrián sap de lo que parle. Qui encara no la conega tindrà la immensa sort de descobrir-la. Els deixe amb la consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, aquestes persones que ens fan sentir orgullosos de compartir govern Elena, el microstego. Gracias.